El primer cafè. Jordi Quintana, molt bon dia. Hola, bon dia, bona hora, Xavi. En 12 hores ja estarem perdent 3-0. O potser no. Potser no. Qui no sap. Massa eufòria, Depèn de quin equip siguis, que també sempre és important saber amb qui vas, Vinga, va, que anem a parlar d'ensenyament, que sempre va bé, això abans d'un partit de futbol, saber què és el que fa la gent, a banda de veure aquests homes corrent per darrere una pilota. Som-hi. Perquè demà alumnes de l'Institut Joan Mercader d'aquí d'Igualada participaran a la presentació de la carrera universitària especialitzada en comerç, direcció de comerç i distribució que imparteix Escodi i la UAB, que és la primera, a més, que hi ha a tot l'Estat. A més, aquesta entitat, Escodi, col·labora amb diferents empreses i institucions d'Igualada, com el REC, Fitex o Punto Blanco. Anem a saludar amb una de les persones responsables de l'àrea d'ensenyament d'Escodi UAB, que és la Míriam Díaz. Míriam, molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Doncs molt bé, gràcies. Explica'm què és Escodi. Doncs mira, Escodi és una fundació, som una escola universitària, escola de negocis, especialitzada en el que és la formació en el comerç, no? Llavors tenim l'àrea universitària, que impartim, com has dit molt bé, la primera carrera especialitzada en el que és comerç, el que és retail, i després també tenim des de l'àrea d'empresa, impartim postgraus, cursos d'especialització en retail. En un moment com aquest, suposo que deu ser molt important la formació dedicada a un món tan ampli i selectiu com és el del comerç. Vull dir, és clau. A veure, nosaltres, els alumnes que decideixen estudiar la carrera de retail, la direcció de comerç, molts d'ells el bo és que els hi agrada, vull dir que això és clau per poder seguir els estudis, i el que veiem és que quan surten, és a dir, les empreses el que busquen són persones preparades, no? És a dir, que puguin donar resposta als problemes, als reptes, als projectes que tenen. Vull dir, veiem que és clau tant des dels que volen començar a fer carrera com també des dels que ja estan treballant el fet de poder-se professionalitzar. Vull dir, la nostra carrera ens anem a altres països i fa més de 15 anys que existeix. En canvi, en el nostre país, nosaltres vam començar el 2007, la primera promoció, fins llavors no vam veure la necessitat. I de fet, ara ja tenim 100 alumnes estudiant. Exacte, sí, sobretot el tenir una carrera dedicada sobretot a l'empresariat va costar una mica, al final ha sortit de molt prestigioses, com el cas de Sadi, per exemple, a Barcelona. Sí. El tema del comerç pot mirar d'aconseguir tenir el prestigi que tenen les empresarials? Aviam, estem amb això, no? Vull dir, aviam, nosaltres estem també, implica no només un tema educatiu, sinó també un tema social, és a dir, el fet de donar valor a una activitat que ocupa a molta gent en el nostre país i a la resta del territori, i de fet, és a dir, si en altres sectors un no s'imaginaria que podria anar a treballar sense preparar-se, malauradament en el nostre sector, tradicionalment i a nivell social, s'ha considerat que un es podia dedicar, no? Llavors, el que veiem és que el que s'està fent, per exemple, en altres països, en altres llocs, que ja existeixen estudis d'especialització des de fa molts anys, doncs això ha ajudat a fer créixer molt el sector, vull dir, i entenem que també és una tasca nostra d'ajudar a fer aquest canvi, no? Aquesta visió també social del sector. És vital la formació? Ho dic perquè no fa gaires anys, fa potser uns 30-40 anys, anar a fer una carrera universitària era el més. Fer formació professional, per exemple, era anar realment a acabar els estudis. Però va haver un canvi diferent, que és el de dir, no vagis a estudiar cap carrera, dedica't a treballar a la construcció, per exemple, i faràs calés a manta i deixa estar, home, és igual, la carrera és més pels friquis que volen estudiar. Ara, potser les coses s'han posat una mica més normalitzades. Com està el tema de l'ensenyament, el tema de la formació, en definitiva, amb els joves, sobretot? Aviam, nosaltres els alumnes que ens arriben són alumnes que venen via cicles de grau superior, que decideixen després de la universitat, o via batxillerat, i després fan les proves de selectivitat. Llavors, des del primer any, vull dir, des del primer dia, la carrera està molt enfocada
a treballar juntament amb les empreses, és a dir, fem casos reals amb empreses, visites a empreses que venen a l'aula, perquè entenem, és a dir, que els alumnes quan surtin han de donar resposta i han d'accedir a llocs de treball dintre de les empreses i han de poder donar resposta. Llavors, per això és a dir, des del primer potser no, però sí que des de finals de primer, segon, els hi animem a fer pràctiques, de fet, és a dir, col·laborem en pràctiques amb les empreses perquè entenem, és a dir, que és clau el poder treballar conjuntament. Vull dir que va hi haver un temps que la universitat vivia com amb un núvol, alient al que podia passar la resta de la societat, i enteníem, i així està dissenyada la carrera dintre del que és la metodologia Bologna, que havíem d'estar a conviure i col·laborar amb les empreses. De fet, la carrera es va dissenyar conjuntament amb les empreses, a partir de reunions amb empresaris, professionals del sector, per tal que el pla d'estudis recollís realment el que es necessita. Quan es dura aquesta carrera? Són 3 anys actualment. O sigui, per tant, en 3 anys tens una carrera, per tant, normalitzada, en el cas aquest d'Escodi, amb l'UAB de Terrassa, i de manera que pots anar tenint les possibilitats de tenir una carrera universitària, sobretot molt guiada amb el tema aquest del comerç. Per cert, demà el que fareu al Joan Mercader és explicar sobretot el graduat de Direcció de Comerç i Distribució. Sí, que és explicar una mica de què van els estudis, quines són les possibilitats professionals, quines les matèries i els continguts que s'imparteixen, una mica per informar i donar opcions als joves que estan en una situació de pensar i decidir què volen fer en el seu futur professional, tindre la informació per després poder decidir-ne què volen fer. Doncs escolta, Míriam, moltíssimes gràcies. Vinga, gràcies a tu. Aquesta Escola Superior de Comerç i Distribució única que hi ha actualment aquí a l'Estat i que evidentment surt d'aquí a Catalunya, i mira, és una bona manera també per formar-se amb una cosa també eficient com és el cas del comerç i la distribució. Moltes gràcies i vinga, molta sort. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Cada matí, 2 hores de cafè a Ràdio Igualada.